dic Alícia i sóc infermera pediàtrica. El primer de tot, em col·locaré la mascareta. Durant aquests dies, anirem a la vostra escola un grup d'infermeres i professionals sanitaris a realitzar la prova del coronavirus. Ara us explicaré en què consisteix. Per realitzar la prova, necessitem protegir-nos. Per això, veureu que anirem vestits amb un tratge especial. Semblarem astronautes. Ara em veieu així? I ara amb el traje d'astronauta. Què us sembla? Sóc la mateixa. La prova que realitzarem a l'escola és diferent a la prova que s'ha realitzat fins ara per detectar el virus. Aquesta prova consisteix en introduir la punta d'aquest bastonet només aquest trosset. Aquest trosset el posarem per un forat del nas i comptarem fins a 5 segons. 3, 4 i 5. Després el traurem poquet a poquet i el posarem a l'altre forat, però només el que és la punta. Pot passar que us entrin pessigolles, inclús us entrin ganes de tossir o estossegar. En aquest cas, us col·loqueu la mascareta i tossiu amb el colze al lloc contrari on jo estigui. Si em veieu per l'escola amb els meus companys vestits d'astronautes, ja sabeu què venim a fer. Així que tranquils, que tot anirà bé.